Jo soc la Maria Antònia, fa 25 anys que visc en el secà i fa 22 que faig feina en aquesta perruqueria. Res, vàrem venir a viure aquí quan això era molt més petitet de lo que és ara. Vaja, tot això d'aquí de vora no estava ni construït i ma mare va decidir muntar la perruqueria aquí. Tothom la va tratar un poc de loca en aquell moment perquè mos pareixia que això era un barri bastant dormitori, però sí que és vera que amb els anys ha crescut un munt i bé, 22 anys després seguim fent feina, estàvem a tope i va ser una decisió acertada, diríem. Com a anècdota vos diria que quan jo vaig arribar en el secà a viure, jo venia d'un poble molt petit, d'Esplà, de Mallorca, i allà se saluda tothom. Quan vas pel carrer, bon dia, i tothom te contestava. Vaig venir al secà i jo, hola, bon dia, i ningú me contestava. Però vaja, sí que després de tots els anys que vim per aquí, ara ja és vera que te passeges pel carrer i tothom mos coneix. I tot i que la perruqueria és unisex, o sigui, venen homes i dones, al final la major part de gent que ve són dones. Les dones són molt cotorres i el que passa dins la pelo o el que se conta dins la pelo se queda dins la pelo. 1000 històries, 1000 vivències i per això el que més m'agrada de fer feina a un barri, perquè això és com si fos un poble, no? O sigui, com un poble de Palma, però bueno, és al final una barriada que és molt familiar. I aquí som família, entre que fem feina amb ma mare, jo, la meva cunyada, i que és vera que la clientela que tenim és clientela fixa, gent que, doncs no sé, és molt guai haver pentinat una nina per la seva primera comunió i ara estar-la pentinant perquè s'està casant. O sigui, per això és el que més m'agrada, que al final les meves clientes, en molta part, som família.